Avui dia, l'acció socioeducativa que com a professionals de l'educació social podem emprendre, sovint s'emmarca en un treball assistencialista, obviant les capacitats i potencialitats de les persones, famílies i col·lectius. En aquest sentit, convé promoure la mediació com a procés educatiu per empoderar-los, com a subjectes actius, reconeixent la seva participació en els projectes que en cada moment emprenguin, des d'una òptica humanista, no pas des d'una racionalitat neoliberal, narcisista, empresarial o competitiva. D'altra banda, com a professionals, des de la reflexió ens toca interpel·lar la nostra consciència i el nostre propi entorn, no sols per a identificar els mecanismes d'exclusió socials, sinó també la manera com contraposar-nos-hi. I això suposa moure'ns en un escenari complet d'incerteses i dubtes, perquè en absolut no tot està, ni pot estar, definit per cap marc preceptiu previ. Treballem amb persones, amb llurs conflictes i problemàtiques, no pas amb fórmules i càlculs matemàtics per molts protocols, models o marcs d'intervenció que tinguem a mà. No obstant, tampoc podem obviar totes aquelles eines i recursos, com ara el treball en xarxa, que possibiliten la deliberació per a trobar i construir les accions més adequades i adaptades a les realitats individuals i col·lectives. Si bé podem estar treballant en uns entorns institucionals en els que el model d'atenció social i educativa sol centrar-se en la gestió de recursos vinculats a les demandes de persones i famílies, també tenim l'opció d'afegir un acompanyament en els seus processos de vida, tocant qüestions i aspectes més transversals, amb propostes educatives transformadores i orientades cap a la capacitació, cap a la seva capacitació per a una vida social més plena, més autònoma i més empoderada. I ho podem fer encara millor si també ens desprenem d'actituds paternalistes i de debò comencem, si no ho hem fet ja, a creure i confiar en les persones i famílies que atenem. I les propostes que puguem treballar han de poder contemplar la realitat des d'una perspectiva sistèmica, valorant no sols les possibilitats, sinó també les limitacions, perquè, i és una errada que potser cometem més sovint del que volem reconèixer, ens fixem com a propòsits allò que es planteja com a objectius amb allò que és possible. És una errada que arrela d'una percepció esbiaixada per part nostra, segurament condicionada per l'encàrrec social que ens és traslladat, en alguns casos, en algunes ocasions, amb certa urgència. I de l'altre costat, paradoxalment, ens estem apropiant de l'espai propi de l'acció i decisió de les persones i famílies, doncs els plantegem un context gairebé unívoc, sense cap altra alternativa, en un clar discurs heterònom. Hauríem d'acceptar, doncs, que els límits de l'educació no es troben ni es defineixen en les limitacions, els fracassos o en la claudicació de persones i famílies, assenyalant de manera incisiva i acusadora a una suposada manca de disciplina o voluntat, sinó en les propostes que no han mesurat de manera més curosa les possibilitats. D'altra banda, tampoc podem eludir el vincle educatiu necessari entre educadors i educants per a que una relació sigui reeixida. Potser massa habitualment apuntem cap a les dificultats d'aquells, els educants, i no pas tant a la sensibilitat i a la capacitat de treballar amb rigor per part nostra quan aquest vincle es troba limitat, exhaurit, feble o és inexistent. Al llarg de la història, el camp social educatiu ha esdevingut un escenari sobre el que s'han treballat intervencions més vinculades a la supervisió, al control, a la contenció, a la vigilància i fins i tot a la disciplina moral d'unes persones, famílies o col·lectius. Potser fins i tot s'han posat en tensió i en qüestió els seus propis drets, els seus propis principis i valors, les seves creences, la seva autonomia, la seva llibertat i fins i tot la seva pròpia dignitat. És nostre, doncs,
La responsabilitat, el compromís, la presa de consciència, la valentia per a transformar aquesta visió tan institucionalitzada des de la lògica neohigienista i, en més d'una ocasió, etnocentrista. Com també fer un exercici honest d'autocrítica, no sols cap a les tasques que ens són encomanades, sinó en les actituds personals que hi projectem. En aquest exercici de transformació, per aconseguir-ho, hem d'anar més enllà de tot allò que coneixem, acceptant el nostre no saber, com un estímul per al canvi, i trobar no respostes o solucions, però sí propostes viables per afrontar totes aquelles problemàtiques que ens semblen irresolubles si seguim fent sempre el mateix. La pressió de l'encàrrec social i institucional pot condicionar la nostra feina, però no pas determinar els prejudicis o valoracions personals que sentim de manera subjectiva envers unes o altres persones, famílies i col·lectius, com tampoc la manera d'entendre l'exercici de la nostra professió. En la mesura que en som conscients, podem mirar de trobar estratègies per a contrarrestar els seus efectes i escollir com volem treballar, de manera proactiva i dinàmica, des de la reflexió i honestedat, o, com apunta en Jordi Soler, encallats rere el cinisme, la indiferència o la queixa permanent.